crear-lo. Punt 6. Moció del grup municipal Compromís de sol·licitud a la Conselleria d'Educació del pagament del deute a les escoles públiques. I dono la paraula als regidors de Compromís per a que llisten i expliquen la seva moció. Regidors de Compromís per Follos presentem la següent moció per a la seva consideració, debat i aprovació al ple de l'Ajuntament. L'educació és el procés d'ensenyament i aprenentatge d'una persona. L'educació, en un sentit ampli, és el procés pel qual la societat transmet de manera deliberada, organitzada i sistemàtica els seus coneixements acumulats, aptituds i valors a les noves generacions. L'educació formalitzada en les institucions educatives socialitza els nostres fills i les nostres filles. Per a una societat democràtica, l'educació transmet i al mateix temps renova la cultura i el patrimoni de coneixements i valors que la sustenten i fomenta la convivència, el respecte a les diferències individuals, promou la solidaritat i evita la discriminació amb l'objectiu fonamental d'aconseguir la necessària cohesió social. El dret a l'educació és un dret fonamental inclòs l'any 1952 en l'article 2 del primer protocol de la Convenció Europea dels Drets Humans, el qual obliga a tots els països signants a garantir el dret a l'educació. A nivell mundial, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals de les Nacions Unides de 1966 garanteix aquest dret a l'article 13. Segons la LOE, de 3 de març del 2006, les societats actuals donen gran importància a l'educació que reben els seus joves, amb la convicció que depèn tant del benestar individual com el col·lectiu. L'educació és el mitjà més adequat per construir la seva personalitat, desenvolupar al màxim les seves capacitats, conformar la seva pròpia identitat personal i configurar la seva comprensió de la realitat, integrant la dimensió cognoscitiva, l'afectiva i l'axiològica. Només un sistema educatiu de qualitat garanteix la igualtat d'oportunitats i fa efectiva la possibilitat que cada alumne desenvolupi al màxim les seves potencialitats. Només des de la qualitat es podrà fer efectiu el mandat de l'article 27 segon de la Constitució Espanyola. L'educació ha de tendir al ple desenvolupament de la personalitat humana, en el respecte als principis democràtics de convivència i llibertats fonamentals. El servei de menjador en els centres docents públics valencians és una prestació complementària d'ajuda a l'escolarització. A més, el servei de menjador escolar és una part fonamental del procés educatiu que ha de fomentar la salut, els hàbits i els valors socials. Un servei fonamental que en l'actual situació de crisi econòmica és una garantia per a moltes famílies que es troben en greus dificultats. La Conselleria d'Educació, màxima autoritat educativa, té la responsabilitat de garantir la prestació del servei escolar de menjador a l'alumnat escolaritzat en ensenyaments de caràcter obligatori en els centres docents públics de la seva titularitat. Per això proposem els següents acords. Primer, el ple de l'Ajuntament de Follos insta la Conselleria d'Educació perquè faci un pla de pagament del deute de manteniment que té amb les escoles valencianes. El ple de l'Ajuntament de Follos insta la Conselleria d'Educació al pagament del deute de menjador de les nostres escoles Rei Jaume i Mare de Déu de Patrocini, que en l'actualitat supera els 80.000 euros, cosa que causa un greu problema en el funcionament dels col·legis de la nostra localitat. Tercer, enviar la moció a la mesa dels Corts, als partits polítics amb representació parlamentària i a la plataforma en defensa de l'ensenyament públic. És prou clar. Molt clar. Senyor Alfredo Ros. No, totalment d'acord que totes les administracions si no treuen a l'ocus que ho paguen els ajuntaments. No vull dir res més. Votarem a favor. No, totalment d'acord, el grup socialista anem a votar a favor. D'acord. Passem a votació. Vots a favor de l'aprovació de la moció del grup municipal Compromís de sol·licitud a la Conselleria d'Educació del pagament del deute a les escoles públiques. S'ha ausentat per el difundo de la votació. I abans s'ha incorporat el senyor Martín Díaz Pablo, que no venia a dir. Ja parla tot. Disculpes. Punt 7. Moció del grup municipal Compromís de recolzament de l'accident de metro a la ciutat de València del 3 de juliol de 2006. El 3 de juliol del 2006 es va produir a la ciutat de València el pitjor accident de metro que mai s'ha produït a l'estat espanyol. El descarrilament d'una de les unitats del tren va provocar la mort de 43 persones i 47 en van resultar ferides a l'arribada de l'estació de Jesús. D'ençà, tot i existir un seguit de factors que van desencadenar l'accident, que haurien d'haver generat una investigació seriosa i concloent,
Per tal de garantir a les víctimes i als seus familiars el coneixement de la veritat, la societat valenciana s'ha trobat amb el silenci i el consegüent oblit. L'aparició de noves informacions sobre les causes que van provocar l'accident de metro de València fa necessària, per respecte a les víctimes, a la veritat i a la moral, que es torni a crear la Comissió Parlamentària d'Investigació que anys enrere es va tancar en fals i que curiosament ha estat la més breu en la història del Parlament valencià. La comissió va quedar desdibuixada pel fet, conegut posteriorment, que totes les persones que van comparèixer havien estat alliçonades per una empresa de comunicació, on lluny de dir la seva veritat es va cenyir a un guió prèviament escrit per estos consultors i que fou pactat amb els directius de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana. Ni investigació, ni procés judicial, ni veritat. Els familiars de les víctimes no han tingut res d'això. Per contra, han vist com una de les pitjors tragèdies dels últims anys conegudes en territori valencià cau en l'oblit i provoca així un doble dolor. Proposem els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Foios acorda que cada dia 3 de juliol recorde la tragèdia ocorreguda en el metro de València amb un acte que tindrà caràcter institucional i permanent. Segon, l'Ajuntament de Foios acorda sol·licitar al president de les Corts Valencianes que, com a conseqüència de les informacions aparegudes, es torni a crear la comissió d'investigació que aclarisca una vegada per totes les causes de l'accident de metro ocorregut a la ciutat de València l'any 2006. Tercer, l'Ajuntament de Foios acorda sol·licitar a la Fiscalia la reobertura immediata del cas de l'accident de metro de València. I quart, l'Ajuntament de Foios donarà trasllat a tots els partits polítics amb representació de les Corts Valencianes. Moltes gràcies, senyor Sánchez Ruiz. ¿Algún regidor? Señor Alfredo Ros. Bueno, en esta moció pues no estem d'acord encara que sí que volem que s'aclarisca la veritat i que s'investiga a fons tot el que va passar, però en l'exposició de motius pues no estem d'acord, perquè sí que va haver, la justícia sí que va determinar la responsabilitat. Al llarg de 2 anys i més de 2.000 folios van analitzar totes i cada una de les possibles causes de l'accident. En la instrucció van haver informes extensos de la Policía Científica, del Perit Judicial i de les Universitats Politécniques de Madrid, de Barcelona i també de València. El tribunal va emitir 3 autos en els que se va acordar activar la causa per considerar que la conducta del maquinista acelerant el tren a l'entrada de la curva va ser insòlita, inesperada, imprevisible i inexcusable. I l'auto judicial diu que es va tractar d'un accident, no va estrenar més del tema. I respecte al que es diu de la coacció, l'any passat els tècnics que van declarar en el juí van ratificar ante el fedatari públic que no va existir ningún tipo, bueno, ho dic tal qual, no existió ningún tipo de instrucción ni coacción por parte de la dirección gerente, doña María Luisa Gracia Jiménez, ni influencia alguna para verificar nuestros criterios técnicos, habiendo declarado siempre bajo nuestra libre voluntad. Por tal motivo, ratificamos todas y cada una de las respuestas ofrecidas en nuestras declaraciones prestadas en su día ante la referida Comisión de Investigación, orantes en los diarios de sesiones, las cuales en todo momento fueron proporcionadas bajo la mayor objetividad y criterio técnico que por razón de nuestros cargos estamos obligados a conocer. No obstant, nosaltres volem saber la veritat. No estem d'acord en la teva exposició de motius, però sí que volem saber la veritat. Per tant, la nostra proposta és que modificar la moció en el sentit que instem a la Fiscalia a que investigui a fons totes les proves aparegudes, que declaren totes les persones que diuen que han tingut una coacció i intentar despolititzar la moció. Jo crec que ara, 7 anys després, una comissió d'investigació seria tornar a polititzar la moció. La meva proposta seria instar a la Fiscalia que sabi totes les diligències per pegar al fons de l'assumpte i nosaltres votaríem a favor, perquè volem saber la veritat. Encara que pensem de manera distinta, però sí que volem pegar al fons de l'assumpte. Gràcies, Alfredo Ros.
¿Alguna cuestión més si fem que el seu grup vol intervenir? No, simplement que el grup socialista està totalment d'acord en la moció de los grups compromís en tots els seus punts. D'acord. Senyor Sergio Brito. Bueno, la moció és breu, la veritat és que és breu. Tampoc s'estén massa en l'exposició de motius i en l'exposició d'intencions. És cert que hi ha aspectes, però que no són aspectes novedosos, són aspectes que ja van surant durant els més de 2006-7 anys des de la tragèdia. Nosaltres fa un temps, no sabia precisar, ja vam presentar una moció, també anava en el mateix sentit, evidentment no incorporant els últims aspectes que han eixit arran del programa de televisió, que tots recordeu, de fa 3 setmanes, on s'apunten a aspectes nous que fan pensar en que sí que hi hagué una manipulació, que sí que hi hagué una orientació determinada tendent a acabar en el procediment de manera ràpida, que conclogué que va ser exclusivament el conductor, el responsable, curiosament, és una vella estratègia de culpar a qui evidentment no té ja possibilitats d'excusar-se ni de dir la seva. El curiós és que la comissió d'investigació se va tancar de manera ràpida, no pot fer absolutament res, simplement tirant balons fora. En aquest programa de televisió apareix informació nova. Creiem que és important que la Fiscalia se faci ressò i veja les possibilitats que hi ha per veure si existeixen responsabilitats. Això és un fet que creiem que és de justícia i l'associació de víctimes l'ha reclamat durant 7 anys i que creiem que és de justícia. El que no és de rebut i el que no és de justícia és que l'anterior president de la Generalitat no haguera rebut a les víctimes o als familiars de les víctimes i a les pròpies víctimes durant 5 anys. No és de rebut. Si el Partit Popular, nosaltres no volem prejutjar a ningú, però és que amb la seva actitud el Partit Popular el que està fent és, amb l'actitud oscurantista i d'ocultació, el que està fent és promoure en el ciutadà l'experiència que efectivament hi ha aspectes que amagar. Nosaltres no volem prejutjar ningú ni volem polititzar un aspecte que no s'hauria d'haver polititzat mai. Les víctimes no haurien d'estar polititzades. De fet, el Partit Popular recolza les víctimes allà on estan i s'ompli la boca de recolzar les víctimes, per exemple, en el País Basc, dels atemptats terroristes, però curiosament hi ha unes víctimes que no són iguals a totes les demés. A aquestes no se'ls dona suport, a aquestes no se'ls dona altaveu. El Canal 9 ha apartat i ha obviat totalment aquesta notícia i aquesta qüestió, de tal manera que entre els valencians possiblement la recordaven perquè hi havia una mosqueta que estava intentant recordar-la i que no s'oblidara, que era l'associació de víctimes. Però és que en Espanya, en la resta de l'estat espanyol, no hi havia ningú que sabera què havia passat en el 2006 en València. Ningú. És que era clamorós el silenci. És que no hi havia ningú que sabera què havia passat així en València. I això és responsabilitat, evidentment, no de les víctimes, sinó del Partit Popular. I crec que en aquest sentit sí que hi ha una part de responsabilitat del Partit Popular d'haver tancat això de manera ràpida i de qualsevol manera. Les interpretacions després ja cada un que faci les seues. Nosaltres creiem que la moció està bé com està i l'anem a mantenir.